Marc Márquez ho ha aprovat, però no podrà disputar el Gran Premi d'Andalusia de motociclisme. Això li complica la revalidació, ara sí, Artur, del títol de MotoGP. Li complica, però si hi ha algú que pot remuntar aquesta situació és Cristina Marc Márquez. Aquest, és cert, és un mundial amb només 13 curses i no hi ha gaire marge per recuperar punts. A més, els dos principals rivals de Marc en la lluita pel títol, Quartararo i Viñales, són els favorits per guanyar demà a Jerez. El francès, actual líder del mundial, tornarà a sortir primer i Maverick, segon de la general, ocuparà també aquesta posició a la graella davant de Bagnaia, que és el tercer. És habitual que en les qualificacions de MotoGP hi hagi emoció fins al final i avui n'hi ha hagut més que mai. Mentre Maverick Viñales i el seu equip, amb el crono a 0, celebraven ja la pole, des del darrere ha arribat Fabio Quartararo per superar el pilot de Roses. Dues Yamaha al capdavant i Valentino Rossi, que ha portat la seva fins a la quarta posició. Per tant, demà també és candidat al podi. Àlex Márquez no ha tingut sort. Ha anat per terra en la Q1 i demà ocuparà l'última posició de la graella. Una posició, d'altra banda, que ja hauria firmat el seu germà Marc, que es quedarà amb les ganes de córrer. Aquest és el moment en què Márquez baixa de la moto sense completar ni una volta del qualificatiu i decideix plegar. Sense força al braç i amb dolor ho ha vist clar. Perdia la força de cop al braç i és allà on has de saber entendre't, no?